valentia que no tinc perquè no he tingut la valentia de no sortir sense discurs preparat com han fet altres. De tota manera, això llavors és una garantia de que la durada serà ben bé el que diu el paper. De tota manera, de fet, el meu discurs es podria reduir en una única paraula. Gràcies. Gràcies, Moreno, Solsona i Pañella, per la vostra vida. Gràcies perquè vau donar la vida per la construcció d'un futur millor per als vostres conciutadans, un futur en democràcia. I amb això podria acabar. Jo vaig néixer un any després que ells van ser assassinats, per tant, no els conec. Conec alguns fets i amb aquests fets m'he atrevit a tenir algun convenciment. Tinc el convenciment de que no vàreu voler ser ni màrtirs ni herois. De fet, tinc el convenciment que el 1953, igual que ara, no ens feien falta ni màrtirs ni herois. De fet, crec que a cap país mai enlloc li fan falta ni màrtirs ni herois. Però per contra també tinc el convenciment que us vareu veure arrossegats per un esperit de lluita, de sacrifici, de lluita per la llibertat, d'aquesta lluita que els cors joves, que sempre són molt més generosos que d'altres, fan per assegurar la justícia social, la justícia de la seva gent, la justícia de tota la seva família. Tinc una certesa també, jo crec que per vosaltres, com per molta altra gent, la guerra que havien començat uns militars feixistes per defensar els privilegis d'uns quants, ja siguin senyoritos andaluces o industrials catalans, no ho oblidéssim, per defensar els privilegis d'uns quants. 14 anys després, per vosaltres, la guerra no s'havia acabat. Com no es va acabar la guerra en el llarguíssim exili de centenars de milers de persones que van haver de fugir del país perquè havien tingut una terrible gosadia, la gosadia de defensar la república, la gosadia de defensar la democràcia. Gent que havia estat maltractada, molt maltractada, en la tristíssima retirada per les democràcies europees, arraconada com a gossos, Argelers, Abram, Sordo, Petit Miracle, Delna, que en van tenir uns quants, que després havia tornat a lluitar contra els nazis per defensar novament la democràcia amb l'esperança que si es guanyava la guerra a Europa, es restituiria la legitimitat democràtica a Espanya. Tots sabem que no va ser així. Però tampoc s'havia acabat per molta altra gent. Per molta altra gent, per exemple, la gent del PSUV, que es va quedar en aquella Espanya grisa, en aquella Espanya trista, empobrida, l'Espanya espantada del franquisme, i que va canviar les armes de batalla per les armes de la resistència intel·lectual, per les armes de la dissidència, per les armes de la construcció d'oposicions i d'alternatives, per les armes de l'agitació per seguir la lluita a les fàbriques, a les universitats, als carrers. Lluites, per aquí també s'ha dit, que es van seguir cobrant víctimes mortals, fins a la mort del dictador, que no ho oblidéssim, va morir aquí. I ha estat precisament aquesta persistència, ha estat precisament aquest esperit de tanta gent com nosaltres, de tanta gent com tots vosaltres, el que va portar aquesta tímida democràcia, que amb el temps hem anat consolidant, però que avui es mostra massa fràgil. Fràgil per una raó, perquè avui encara hi ha gent que es considera vencedora d'aquella guerra. No han passat pàgina. No han passat pàgina ni assumint l'existència de culpa en l'aixecament militar del 36 i en la postguerra, ni fent passes decidides per restituir l'honor als que van perdre la vida entre els vençuts, com els nostres companys que avui homenatgem. Nosaltres no volem màrtirs, però ells sí. Ells volen màrtirs. Avui, l'Església Catòlica, que va tenir, no oblidéssim tampoc, un paper decisiu en l'adoctrinament del feixisme, beatifica 522 víctimes de la guerra perquè els considera màrtirs. Màrtirs
ideologia, encara creuen aquesta gent, aquesta gentussa que tenim enemics. Avui, l'arquebisbe Pujol, de Tarragona, diu que és només un acte religiós, però no és cert. Entre aquestes víctimes seguríssim que n'hi havia d'innocents. En una guerra sempre hi ha víctimes innocents. Però n'hi ha molts que varen aplaudir, que varen ajudar i que varen enaltir el feixisme. Totes les víctimes de la guerra, totes, de qualsevol guerra, mereixen repòs i mereixen record entre els sempre. Però no podem enaltir, ni tan sols fent-los pujar al cel, aquelles víctimes que varen ser còmplices dels botxins. No sé si em sent, senyor Mas, no podem enaltir els còmplices dels botxins, ni que sigui per honor de la resta de morts d'aquesta guerra. Com no podem permetre que avui encara hi hagi centenars de fosses comunes a tot el territori i no puguem dignificar-les ni restituir la memòria dels que van defensar els valors que nosaltres estem defensant. Li podríem preguntar a la senyora Ortega per què s'ha alentit la feina que va començar a fer el Memorial Democràtic en l'època del govern d'esquerres. Ni tampoc podem acceptar, per exemple, que encara hi hagi torturadors i botxins vius, passejant-se tranquil·lament pel carrer, que no hagin passat per la justícia d'una democràcia i hagin de ser els jutges argentins, que en aplicació del concepte de justícia universal estiguin investigant els crims del franquisme, mentre aquí expulsem de la judicatura l'únic jutge que sap aquí començar a fer. Veiem com encara hi ha gent que considera que hi ha vencedors i vençuts. En quin país normal admetrien que mentre Salamanca es guarda la documentació de moltes organitzacions i moltes famílies catalanes com a botí de guerra, segueixi l'exaltació de la victòria del feixisme en un monument que és la mostra més cruel d'esclavatge i de repressió d'una guerra com és el Valle de los Caídos, on encara hi ha la tomba del dictador amb tots els honors. En quin país democràtic podria passar això? En quin país europeu democràtic una representant del govern posaria medalles honorífiques als voluntaris que van lluitar a Rússia amb les tropes nazis? I sense anar més lluny, dijous passat, en quin Parlament Democràtic 29 diputats s'aixecarien del seu escó per no condemnar aquest fet i no condemnar la dictadura que hi ha hagut al seu país durant 40 anys? En quin país democràtic passarà això? Hi ha gent que segueix creient, encara després de 70 anys, que som els vençuts. I vol seguir subjugant-nos, acaparant el poder real, el poder econòmic, el poder mediàtic, fent retrocedir els drets conquerits per la classe treballadora en aquesta llarga transició, fins i tot alenant els moviments feixistes novament en contra de la nova generació de persones immigrants. Però s'equivoca. Diguem-los-hi que s'equivoca. Nosaltres mai no hem estat els vençuts. La nostra gent ha sofert. La nostra gent ha mort a mans dels feixistes. Però mai no ens han vençut. Perquè la flama de la lluita per la dignitat, perquè la flama de la lluita per la llibertat del poble sempre ha estat encesa. I ara, més que mai, ara que podem donar per definitivament tancada la transició, cal el nostre esperit de vencedors. El mateix esperit que el dels Moreno, Pañella i Solsona. Mai la resignació, mai l'abandonament. Hi ha gent que diu que no s'han de reobrir les velles ferides. I tenen raó. Les velles ferides no s'han de reobrir. Però mireu, que el meu avi, que va desaparèixer a la batalla de l'Ebre, tingui una senzilla inscripció que diu Rafael Pou, al memorial de les Composites. L'únic que fa és tancar una vella ferida a la meva mare, que de criatureta el va veure marxar i mai més no em va saber res. Digueu-los-hi a aquesta gent que diuen que no s'han de reobrir ferides, que perquè una ferida es pugui reobrir, primer s'ha hagut de tancar. Però el que sí que es pot fer és dignificar la memòria
dels que van lluitar, dels que van patir, dels que van morir per defensar allò que uns malnascuts els van arrabassar. Justícia, llibertat, democràcia, república. Honor i memòria als defensors de la república. Visca la república! Visca!